van reunir l'última setmana de març, el dilluns, per veure una mica com podien aconseguir que l'espai de l'hotel es convertís en un hospital funcionant, i aquella setmana vam treballar contra el rellotge perquè tot estigués preparat, i el dissabte vam fer el primer ingrés de malalt. Les primeres dues setmanes van ser de molts nervis, perquè era omplir l'hotel i anar designant molt bé el que feien tots els circuits. Tenen moltes semblances en un hospital, perquè hi ha habitacions, hi ha ascensors, cuines, però després tota la mobilitat era molt diferent. Això era la ONU, però de personal. Teníem gent amb experiència, i després van venir moltes auxiliars de les àrees de primària. I també teníem metges de sisè, i els que havien acabat de fer el MIR, i després teníem gent jubilada. Pel Sant Jordi es van recollir llibres, que ens van fer donacions, i després estava la part dels aplaudiments, que era molt emotiu, perquè estaven els malalts, tenen tots de finestres, i els veies a ells aplaudint de dintre de l'habitació. Enfront estaven els edificis dels veïns, també aplaudint, i els nostres estaven a baix al pati. I un avi, que les vam despertar amb l'aniversari, cantant. Ha sigut un aprenentatge de què fem amb això que tenim a sobre i que hem de donar una resposta immediata. No és un aprenentatge, és que és un corre i corre, no? Però vam tenir molt de suport amb tothom, la veritat.